Espai 21 som un grup de pares i mares amb fills i filles amb síndrome de Down i ens trobem periòdicament i treballem tot l'any per compartir experiències, per aprendre junts i per fer incidència per aconseguir que tinguem una societat on els nostres fills no s'hagi de fer un espai sinó que el tinguin naturalment. I per això fem servir tot tipus d'eines. Hem parlat de l'escola, hem parlat de l'educació, hem parlat del lleure i aquesta trobada hem volgut parlar de la música. A vegades els pares em diuen quina diferència hi ha entre una classe de música i musicoteràpia que feu amb tots. I jo penso que a tothom, a tots els nens els hi aniria bé. Treballem l'alegria, la tristesa, la por des dels instruments, des de les músiques i es poden expressar-se. En los talleres que hemos hecho son baños sonoros con diferentes paisajes del mar, de la montaña, de la ciudad. La improvisación musical, lo que más me ha gustado, que mientras hicimos la improvisación con el canto, con improvisación instrumental, con instrumentos diferentes, vino un niño, Martín, y se puso a improvisar. Es la diferencia entre musicoteràpia i una clase de música. Hem descobert això, que la música té aquestes tres vertents als nostres fills. La vertent del lleure, de dir, m'agrada aquest grup, m'agrada aquest cantant i disfruto anant-hi. La vertent d'aprendre, la dificultat de tocar una guitarra, la dificultat de tocar un violoncel o de bufar una flauta o de portar un ritme, simplement. Aquest aprenentatge que ens és útil perquè amb ells els motiva i tota la part també de teràpia que ens pot ajudar a fer treure que els infants s'expressin coses que per via natural els és difícil d'expressar-se. Per què la música és terapèutica? Per tots. Perquè va a través de les emocions. Tots de nosaltres, quan escoltem una música, ostres, ens emociona, ens transporta, ens porta, va més enllà. És un art que, sobretot, si són músiques que tenen una referència, un significat especial. A mí me encanta mi profesión. Me encanta hacer la sección de musicoterapia con estos niños. Tengo muchos niños que están aquí, que vienen a nuestro centro, son mis niños. Entonces, cuando estamos haciendo música, olvidamos de todo. Pueden explicar qué es lo que les pasa, pueden tocar cualquier instrumento, no les da ninguna vergüenza. A mí me da fuerza también para seguir en esta profesión. Els nostres fills, gairebé a tots, la música els fa vibrar, els fa moure, els agrada escoltar música, els agrada intentar aprendre-la i hem vist que això és una eina que tenim fabulosa per seguir aquesta lluita.